No podem permetre que la resposta de l'administració davant d'una crisi d'habitatge o davant de la necessitat d'habitatge d'una família sigui, doncs, com deia, baixar els braços i permetre que s'ocupi un habitatge que a vegades pot ser un habitatge públic. No? I hem començat a treballar en elaborar un nou pla local d'habitatge que ens ha de durar mínim del 24 al 29. Estem mirant si podem fer un termini més llarg perquè en matèria d'habitatge 5 anys passen molt ràpid i per tant ja hem començat a treballar doncs, en seleccionar l'equip que ens ha de fer de relators d'aquest pla local i per tant doncs, abans que acabi l'any, a principis de l'any vinent, començarem aquest procés d'elaboració i també amb la participació doncs, evidentment de la resta de grups polítics i també dels diferents agents de la ciutat que hi poden tenir interès. Té sentit que en aquests moments de tanta calor no es puguin utilitzar fons ornamentals o no es puguin posar nebulitzadors d'aigua? Segurament això s'ha d'ajustar, perquè aquestes fonts, aquests nebulitzadors, es poden alimentar amb aigua regenerada, correctament tractada, i necessitem que els espais o que els refugis climàtics que li diem també hi hagi aquesta humitat i aquesta baixada de la temperatura. D'aquí a finals d'any què ha de passar? Que les comunitats puguin sol·licitar els recursos per poder elaborar els projectes, eh? I per tant d'aquí a finals d'any hauríem de tenir els equips que decideixin les pròpies comunitats de veïns elaborant els projectes de rehabilitació i per tant un cop tancats al llarg de l'any vinent haurien de començar les primeres de les obres.